¿Qué pasa, Jen? Últimos momentos. Espera. Yo estoy casi por aquí. Bomba. ¿Qué pasa, Jen? Últimos momentos abans d'anar a Irlanda. Preparando la mochilita, 15 minutos se van a partir. Aquí acabem. Guantes, botines, sindinal, bucat, wok, toalla, xancles... Jo he aconseguit ficar-ho absolutament tot... la verga, que ha tirat. Jo he aconseguit ficar-ho tot aquí i aquí porto roba tèrmica perquè si no ens pararem de fred. Ara sortirem... ¿Has de fer último pesaje? Sí, haig de fer últim pesaje. Bomba. Ok, último pesaje. Estic abans, menys que abans, i porto arracades, mitjons i top, perquè el passatge no miren top. I és 65 més 1. No, 65, 50, 55, 55 més 1. Sí. A ver. A veure, let's go. Epa! Joyita. Chill. Vale. Momento Tetris. Una mica així. Les proteccions en un estat una miqueta pèssim. Ok. Let's go. I ara, tinc un plan. Pel doc. Jo he fet el mateix pel Doug. Big brain. En breves momentos volvemos con los resultados. Dirección A. Tren dirección A. Actualitzacions. Actualment són les 10 i 20 i estem arribant... No, 10 menys 20. I estem arribant a l'aeroport. Hem d'anar a passar controls i després ja m'han dit que puc menjar. A canvi de una cerveza. Una cerveza i 2 hamburgueses. A les 10 i mitja teníem l'embarque. Anem chill, gent. Ment català. Torna a reaccionar igual. Hauríem d'explicar una mica El context. el planning. Espera, que me pongo guapa. Hem fet vol Ojo al dato. Barcelona-Londres Això, que és un dels aeroports de Londres, bàsicament. a les 11. I actualment són les 12 i mitja. Hem arribat bastant. Hora d'aquí, hora menos. A Barcelona són la 1:40. Siguiente planning. A les 5:45 d'aquí, hora local. local, sortim cap a Cork, que és on competim. I arribem 6:15 d'Irlanda. Tu has dormit al vol? Yes. Jo no. Actualización. No hay actualización, estamos muertos. Horas de sueño. 2 horas de sueño. Horas de sueño. 0. Què passa, gent? Espero que estigueu disfrutant del vídeo. A banda, m'agradaria agrair a Ànima Negra per fer possible aquest viatge, que és el meu sponsor oficial. I sense ell no hagués estat possible aquest viatge i molts més que vendran. Així que res, vos animo a provar aquests vinets tan bons si teniu l'oportunitat, sobretot Esquívia, que està brutal, i moltes gràcies per veure. On hem arribat ja? Corc. Por fin. Ui. A reflexió, què ha passat? A veure, l'asignada em demanaven xumbo. Jo que m'olvido de les formes, sempre m'he oblidat del xumbo.
A l'últim M'he equivocat, perquè o sigui, m'he equivocat. tres cops seguits t'has equivocat de xumó. Primer he tingut sort, però la noia també s'ha oblidat. De fet, s'ha oblidat de la primera forma i de la segona forma he guanyat. A la segona, seguit, però m'he equivocat És que quan tornes. t'has menjat un tros, no? No, el salt, en vez d'avançar i fer, he anat, després del salt, he fet directe. Va fer això i jo he fet això. Has quedat quarta. Quarta, de 5. Jo m'he anat a la primera. L'Ivan. A ver, Iván. Hòstia puta. Se vienen cosas. Sí, crec Va per Iván. Surt d'aquí, surt. Vam fer actualització. Acabem, els dos ja han fet lluita. Ha guanyat una ronda, a l'altre l'han cuit. Està cooked. M'han cuinat, palizón m'han pegat. Cuinat, molt heavy. Ho m'estic trobant molt malament, Tinc sang aquí. Jo acabo de fer lluita. No ha estat tan mal, però Tenia bon lloc l'altre. no, jo li passava per sobre, Hi ha hagut una que m'ha agradat molt, Si l'aconseguia sí que abans sí, però si no... però no. Millor timing ella que jo. Estem cuinats, nois. Estem Va molt guanyar la cansats. Camila. Sí que, resumen, fins ara, tercera en forma, No, quarta en forma. quarta en forma. I aquí he perdut a la primera ronda. Sexta Sexta en en lluita. lluita, jo, dècim en forma, tercer en lluita, medallita, medallón. Ah, no, queda rotura. No. Sigan viendo para la rotura. Ah. Rotura de poder, rotura de habilidad. No voy a pegar. Hermano, sí, hombre. Mira este pino. Problema. Estamos teniendo problemas técnicos. Va, segundo. Ni tan mal. Confianza en Yope largo. Venga. Dale. Se remonta en Yope largo.
Actualización. Entre rotura. Bueno, hace. Lluita por equipos. Lluita per equipos. Oro. Oro, bomba. Després, el Tomeu. Ah, no, després he fet jo rotura de poder. No, ni he roto nada. En plan, li he donat fatal. És que és raro, igualment, perquè ni la Camila ni l'Evain tampoc han pogut trencar bé amb jo. Rotura d'habilitat, que ha quedat senyor. Second place. Ja l'Ivan està fent rotura de poder. Hi ha com 20 tios. Era molt... Esto va para largo. Bombo clat. Persona feliz por... ¡A comer! Qué bien. Despedida. Se acabó. Tema Barcelona. Total horas de sueño en 48 horas. Yo 4. Jo crec que estàs sent molt ambiciós, 3, jo crec. No, tu més. Tu t'has adormit a cada lloc que has pogut, t'has adormit.